Hola, què tal, nens i nenes de quart? Vinga, una altra setmana, us explicaré les activitats de català i castellà d'aquesta setmana. Aquí teniu el full d'activitats i en català el primer que ens trobem és ortografia, fitxa 11, les consonants mudes, pàgines 21 i 22. Activitats 1, 2, 3 i 4. Molt bé. Si apretem aquí on posa fitxa 11, anirem a la pàgina de català, que és aquesta, fitxa 11, les consonants. El primer que ens trobem, aquí ens explica que la lletra H no es pronuncia i per això diem que és una consonant muda. La trobem al principi i enmig de mot, com ara a hola i a ell. No es pronuncia, per això diem que és una consonant muda. Això ens ha de quedar clar, La lletra H. Doncs aquí el primer exercici diu troba a la sopa de lletres 10 paraules amb H i escriure-les al costat. Hem de buscar paraules aquí que tinguin la lletra H i les anem escrivint aquí al costat. Molt bé. Aquí què més ens explica? Diu, en alguns casos, les consonants R, T, D, P i B poden esdevenir mudes a final de mot, com per exemple a camp, sal, la primera R d'arbre i aprendre tampoc no es pronuncia. Són consonants que no es pronuncien, d'acord? També són mudes en aquest cas. Aleshores, aquí a l'exercici que ens proposa el 2, diu llegeix les sèries de paraules, encercla la consonant que no sona i completa la regla ortogràfica de sota. Anem a mirar. Primer ens diu, llegeix les sèries de paraules. Doncs les llegim. Pensar, mirar, aplaudir, guardir, alzinar, pastisser, foscor, nedador, por, clar, pudor. Sí? Quan ja les hem llegit, hem d'encerclar la consonant que no sona. En pensar, la que no sona és la R, doncs l'encerclem. Anem fent-ho en totes les paraules. I un cop hem encerclat, mirem la teoria que ens diu la R final esdevé muda en els... Aquí penseu, poseu el que creieu que és i ho corregirem el divendres. Sí? En paraules acabades en... també ho descobriré aquí. I en mots que provenen d'altres de la mateixa família que porten... Doncs aquí hem d'escriure i a veure si ens surt. Si no patiu, perquè ho explicarem i ho corregirem durant la setmana. Molt bé. A l'exercici 3. En aquest ens diu llegeix les paraules en veu alta i classifica-les a la taula. Davant, punt, pujant, vagabund, adult, vol, sent, caminant, simplement, baixant, profund, breument i alt. Un cop les hem llegit, les hem de col·locar aquí. Però primer ens diu una pista aquí. Escrivim T o D a final de paraula segons si d'altres paraules de la mateixa família porten T o D. Ens dona una pista, Vinga. Diu, la T final esdevé muda en quan no es pronuncia la T. Doncs paraules acabades en NT. Busquem aquí paraules acabades en NT. Però atenció, perquè aquí també ens en posa altres. Formes verbals acabades en NT. Això és quan és un verb, Per exemple, pujant, el verb pujar. D'acord? Paraules acabades en LT. Les posem aquí. Paraules acabades en ment. Les posem aquí. Paraules acabades en NB. Aquí. D'acord? I ja passaríem a l'exercici 4. Escriu la paraula de la qual provenen aquests mots i respon les preguntes de sota. Camperol. De quina paraula ve? Jo crec que de camp, no? Va, us ho dic, Camp. Les altres no les diu, d'acord? I llavors diu, en quines consonants acaben les paraules que has escrit?
Posem aquí les consonants en què acaben. Si les llegeixes en veu alta, què tenen en comú aquestes consonants finals? Ho escrivim aquí. Això seria català, d'acord? Aniríem, tornem a les activitats. De català també tenim una comprensió lectora, aquesta setmana, que la tenim aquí, d'acord? És un anunci planetari, la tasca 8 de competència lectora. Aquí tenim un cartell, sí, sobre sessions d'astronomia infantil. Ens mirem bé aquest cartell, tot el que posa, el dia que ho anuncien, d'acord, el preu, el lloc on ho fan, la informació, les inscripcions. I un cop hem fet això, ens l'hem mirat bé, passem a la següent, a la pàgina següent, i aquí hem de fer l'exercici 1 i l'exercici 2. Diu, a partir de la lectura de l'anunci anterior respon què s'hi anuncia, doncs en aquell cartell que s'hi anunciava, no? Quines temàtiques tracta, qui ho organitza, ho anem apuntant aquí, Tot ho podeu trobar allà en el cartell, Podries apuntar-t'hi tu individualment? I un noi o una noia d'això amb els seus pares? Per què? Responem, El 2 diu, la Quim acaba de veure l'anunci. Fixa't en el que diu i ajuda-la. La Quima diu, m'apassiona la lluna. Què he de fer per participar-hi? Ho veiem? Doncs aquí l'hem d'ajudar. Quina sessió li interessarà més a la Quima, sabent que ha dit això? Quin dia i a quina hora està programada? On es durà a terme? Quan li costarà l'entrada a l'activitat? On ha de fer els tràmits per reservar l'activitat? Un cop reservada l'activitat, ha de fer algun altre pas o ja s'hi pot presentar el dia assenyalat? On en pot obtenir més informació? Doncs tot això ho responem en el llibre i ja haurem fet l'activitat. Sí? I després també tenim, aquesta setmana, las actividades de castellano. Tenemos también una comprensión lectora. Aquí tenemos páginas del libro, ¿sí? Son estas de dinosaurios, Esto os gusta, Los dinosaurios a muchos y a muchas. Muy bien, pues vemos este texto, lo leemos de la página del libro, la 102, unas cuantas, 103, madre mía, qué miedo de dinosaurio. ¿Sí? 103, 104, interesante. Desaparición de los dinosaurios. Y después tenemos que hacer el ejercicio 1, 2 y 3. ¿Cómo hay que hacer estos ejercicios? Dice el 1. Escribe en tu cuaderno si las siguientes afirmaciones son verdaderas o falsas. Este lo podéis hacer aquí, en el libro. Podéis poner si es verdadero o falso al lado. Pero primero os tenéis que leer bien el texto, Y ya lo corregiremos. El 2. Copia esta tabla en tu cuaderno e indica si las frases se dicen, no se dicen o lo podemos imaginar. Por ejemplo, esta frase. Los dinosaurios vivían en tierra firme. En tierra firme, perdón. Si se dice en el texto, pues ponemos una cruz aquí. No se dice, pues no. Si se dice, si creéis que lo podemos imaginar, pues ponemos aquí. Según nos leemos bien el texto y cada frase pondremos una cruz donde corresponda. ¿Sí? También lo podéis hacer aquí, si queréis, en el libro. Y finalmente la 3 sí que mejor que la hagáis en un papel aparte. Dice, responde a las preguntas siguientes en tu cuaderno. ¿Qué pasaría si los dinosaurios aún vivieran? Pues, escribid y poned lo que creáis que pasaría. Sería una aventura interesante. ¿Conoces alguna película sobre dinosaurios? ¿Cuál? Y también podéis explicar un poco de qué va la película, si queréis. Venga,
lo podéis hacer y lo haréis súper bien. Y si alguno tiene muchas ganas de dibujar un dinosaurio, que se os gusta, pues lo dibujáis también, ¿eh? Este tema sé que os apasiona a algunos y a algunes. Muy bien, doncs fins aquí tindríem les activitats de català i castellà de la setmana. Que vagi bé, ens veiem aviat.